Hola nois, com esteu? Avui tenim un convidat especial, l'Enric, que ens parlarà una mica de la seva vida a Londres i també del seu canal a YouTube. I res, tenim moltes ganes de parlar amb ell i veure què ens explica. Hola Enric, benvingut! Ei, què tal, Laura? Gràcies per convidar-me al teu canal. Què tal? De res, és que l'altre dia, mira, mirant al YouTube vaig trobar un vídeo teu i vaig pensar, la veritat és que hi ha pocs youtubers que facin contingut en català i he Mm. pensat que és molt interessant per als estudiants de català del canal conèixer-te i també perquè em sembla molt interessant veure una mica com és la teva vida a Londres i que ens Que expliquis bé. una mica què trobes a faltar i potser també que ens expliquis una mica de què tracta el teu canal i tot això, sí. Molt bé, em fa molta il·lusió perquè moltes vegades al meu canal hi tinc comentaris de gent que, que no té el català com la seva primera llengua, molta gent d'Amèrica Llatina que s'interessa per aprendre el català i que em diuen que gràcies a... Bé, com tu deies, hi ha poc contingut en català i que a Sí, YouTube i que el meu canal el serveix com per poder consumir alguna cosa. I a més, com que sempre subtitulo els vídeos en castellà, per si hi ha algú això que doncs potser no sí. acaba d'entendre-ho tot, doncs això em fa molt feliç quan em passa això, no? Que la gent m'escriu i em diu que està aprenent català i que amb els meus vídeos l'ajudo. Sí, això és una cosa, sí, a mi també em passa molt, és molt maco. Per cert, ara que parlem d'entendre-ho tot, nois, com sempre, si voleu, podeu activar els subtítols aquí sota, d'acord? Perquè moltes vegades em descuido de dir-ho, però sí que ho sé que alguns de vosaltres us va bé llegir els subtítols. Molt bé, perfecte. Doncs no sé per on començar, la veritat, però em sembla que és molt interessant que ens expliquis què fas a Londres, quant temps fa que hi vius, no sé, una Mhm. mica la teva experiència a Londres. Doncs jo fa 3 anys i mig, més o menys, que visc a Londres. I vaig venir a l'agost del 2017 eh, i vaig venir per feina. Jo sóc periodista, fins aleshores estava treballant a la televisió de Barcelona, a BTV, i bé, vaig apuntar-me a una oferta de feina per treballar a la BBC i com moltíssima altra gent, però vaig tenir la sort que em van agafar, aleshores em vaig mudar cap aquí perquè no és, jo abans de venir no m'hagués plantejat mai venir a viure a Londres perquè era una ciutat que coneixia des del punt de vista del turista Sí. i mai m'havia cridat l'atenció, però, però a la BBC no li podia dir que no, per tant em vaig mudar i la veritat és que amb el temps, però molt, molt aviat, al poc temps de viure a Londres vaig començar a veure que és una ciutat magnífica i que algunes de les preconcepcions que tenia abans de venir no s'ajustaven a la realitat. Potser és una ciutat que fa una mica de respecte, no? Perquè és molt gran, no? Hi ha totes les zones, per anar d'un Mm. lloc a l'altre, diguem-ne que sempre o has d'agafar el metro, o jo he vist que tu vas molt en bici, també. Sí, la veritat és que és una ciutat immensa. Diria que és unes 6 vegades més gran que Barcelona, Uf, que per Déu-n'hi-do. molta gent Barcelona ja és molt gran. Uh, Aquí al final t'acostumes i saps que, per exemple, si vols anar a veure un amic o vols anar a un concert o vols anar a on sigui, més o menys trigaràs una hora Ui, en Déu-n'hi-do. arribar-hi. Si és menys d'una hora, està molt a prop. És a dir, Però si tu et convides... és molt curiós perquè em passa el mateix, no? Jo quan vivia a Catalunya tardava una hora i mitja a anar a Barcelona des del meu poble. I sempre pensava, ui, anar a Barcelona, que lluny. I en canvi ara aquí a Alemanya, segons on viuen els meus amics, també, de vegades ets a la mateixa ciutat, però si ets a l'est o l'oest, tardes una hora, no? Però la concepció és diferent, penses, bé, és una hora, no? No passa res, ja t'hi acostumes. Sí, i acabes fins i tot gaudint del trajecte si tens sort i no és un trajecte molt, no sé, molt pesat o no has de fer molts transbordaments amb Sí. diferents línies de transport, acabes gaudint-ho i potser llegeixes o escoltes un podcast, et poses música i, i ho incorpores, acaba formant part de l'experiència d'anar a aquell lloc o d'anar a veure aquests amics o d'anar on sigui, no? Sí, Però sí.
és veritat que al principi, quan hi arribes i també quan et ve a veure gent, això és una cosa que passa molt. Ara no, perquè estem en pandèmia i no ve ningú, però quan venen amics, recordo una vegada que vam sopar per allà a prop d'on vivia jo abans vivia cap a l'oest, a Hammersmith, i havíem d'anar... Em van recomanar un lloc que podíem sortir perquè era un dimecres, jo havia agafat vacances a la feina i volíem, ja que m'havien vingut a veure, doncs podíem sortir, no? I teníem 45 minuts de trajecte amb taxi, no? Que no és... Vull dir, és lluny perquè era a l'altra punta de la ciutat, però no és tan lluny. I a ells els va semblar una barbaritat. Em deien, però ara estarem 45 minuts en un cotxe... I una cosa que d'alguna manera jo ja tenia una mica com normalitzada, és com que quan et ve veure gent et recorden com veies tu les coses abans d'arribar aquí o abans de viure-hi durant un temps. Sí, a mi em va passar... Sí, sempre hi ha coses que et sorprenen. Per exemple, jo la primera vegada que vaig anar a l'Oktoberfest, clar, vaig demanar una cervesa i clar, et porten una cervesa d'1 litre, no? I és una cosa que clar, jo primer de tot pensava aquest got no el puc ni aixecar, no? Com aquell qui diu, vull dir... I són coses d'aquestes que llavors ja t'hi acostumes. O ara fa un parell d'anys van venir unes amigues a l'Oktoberfest i per mi ja era tot molt normal, saps? I elles deien, mira com van vestides, i mira això, mira allò. I jo pensava, sí, és normal, no? Però clar, al principi sí, però t'hi adaptes, sí. Hi ha alguna cosa que diguis, ostres, m'ha costat molt adaptar-m'hi, o alguna cosa així, o que trobis molt a faltar, potser? No sé si hi ha alguna cosa concreta. Sí que crec que trigues temps a sentir el lloc on vius quan vius fora de casa, o fora de Catalunya, trigues temps a sentir que vius a casa, és a dir, que tens dues cases, no? Sí. Jo recordo molt un viatge de tornada amb avió tornant de Barcelona, no recordo quan era ni què hi havia anat a fer, però recordo estar a punt d'aterrar a l'aeroport de Gatwick, en aquell cas era, i pensar, estic arribant a casa, no? I va ser això és maco. la primera vegada que sentia que venia de casa, perquè venia de Barcelona i d'estar amb els meus i els meus amics i la meva família, però deia, ara arribaré a casa i és casa també, no? I això costa molts mesos, arribar a sentir-se així, si és que arribes a sentir-t'hi, perquè també pot passar que no t'acabi passant, no? Aquesta sensació. Exacte. Ara, coses que trobo a faltar, moltíssimes. La principal és el que trobaria a faltar qualsevol, que és fer una trucada i veure't amb els teus amics de tota la vida, 10 minuts després, baixar a la cantonada a prendre el que sigui, no? O la família, o tot això. Això aquest any ho hem notat encara més. Bueno, des del tema de la pandèmia, jo és el que més he notat. Abans pensava el menjar, però bé, el menjar també te'l pots fer enviar, això també ho hem après. Vosaltres, que esteu a Alemanya, ara aquí amb el Brexit ens ho han complicat una mica. Clar, és veritat. I com ho has viscut tot això del Brexit? Bé, clar, quan vaig arribar a l'agost del 2017 ja s'havia fet la votació, és a dir, ja sabíem que s'anava cap aquí. El que passa és que no canviava res. De fet, no va canviar res fins al 31 de desembre del 2019, el Regne Unit va sortir oficialment de la Unió Europea, però es mantenien totes les normes. És a dir, fins a aquest últim desembre, final d'any, no es van aplicar realment les mesures com que ja no em poden enviar els fuets des de casa. No? Però a banda d'això, bé, com que tota la gent que vivíem al Regne Unit abans d'acabar l'any 2020 podíem i podem encara tramitar un permís de residència temporal que a la pràctica el que fa és que no canviï res. Per tant no, vull dir, des del punt de vista més personal no ha canviat res més enllà d'alguns impediments, com això que dèiem, que ja no em poden enviar les caixes plenes de menjar que m'enviaven, o que ara comprar, per exemple, comprar per internet en algunes botigues europees és una mica més complicat perquè posen més traves a nivell de duanes i hi ha com més impediments. Però a banda d'això, tampoc és que
que et pugui No dir t'ha que m'ha afectat tant. canviat Potser és més l'experiència. psicològic i per aquestes cosetes del dia a dia Això una sí, mica. té un punt de sentir-te com... O sigui, jo no m'he trobat en cap situació amb ningú al carrer ni enlloc, i menys a Londres, perquè Londres és un oasi anti-Brexit. No m'he trobat mai amb la situació de sentir-me rebutjat per ser europeu, ni molt menys, però sí que saps que la majoria de gent del país on vius ha votat per dificultar que la gent com tu arribi al país, Sí. no? I això d'alguna manera sí que dius, hosti, escolta, que si no m'hi voleu, a mi marxar tampoc em sabria tant de greu, però, però això és més una cosa que potser et queda aquí darrere del cap, però Sí. que en el dia a dia no m'he trobat en cap situació en aquest sentit. D'acord, sí, ja t'entenc una mica, sí, és com més psicològic. Una cosa que et volia preguntar, i a més ara que has dit això de que et queda darrere del cap, em sona una mica anglès, no? No. Sí. Que no ho dic, o sigui, no et preocupis perquè em sento superidentificada, perquè això em passa molt sovint, que dic coses i penso això es diu així. I et volia preguntar, tu com portaves l'anglès abans d'anar a Londres i ara, no sé, penses en anglès? Somies en anglès o com va? Sí, justament sobre això d'adaptar frases fetes de l'anglès i aplicar, traduir-les literalment, i aquesta la veritat és que no me n'havia ni adonat. Ah, això potser també darrere del existeix, cap. però a mi No, massa... no, Ara que ho he estic segur que pensat... no. Estic segur que he ficat la pota, per dir-ho d'alguna manera, en aquest sentit. I justament aquesta tardor, aquest migdia ho he pensat perquè li he escrit a un company llatinoamericà, li he dit, pensant justament en la trucada que teníem avui, li he dit tengo un compromiso pronto en la tarde, no? Que és una traducció literal de l'anglès de early in the afternoon, o sigui, és una construcció literal que aquí, amb la gent que viu aquí, encara que no parlem en anglès, les fem servir perquè sabem que ens entendran, no? Però és veritat que també t'acaba contaminant el llenguatge, tant el català o el castellà, s'acaba fent una barreja que en soc conscient que em passa i no m'agrada que passi, perquè a més jo sent periodista, la llengua és la nostra eina principal i m'agradaria mantenir-la esmolada. Sí, però això passa, vull dir que no et preocupis, a mi em passa molt i de fet de vegades hi ha conceptes i frases fetes que no existeixen de la mateixa manera exacta en català o en la llengua que sigui i llavors és normal, no? A mi em passa, per exemple, aquí és molt típic quan arribes a Alemanya i t'has d'anar a inscriure, tothom diu fer la Anmeldung, i és una paraula alemanya, però és que quan parles amb la gent que ha vingut a viure aquí, tothom sap què és. I llavors és com molt més fàcil que no pas dir he d'anar a l'Ajuntament a inscriure'm, no? Sí. No sé. Sí. No, i el que deies de l'anglès, jo crec que tenia un bon anglès abans de venir, clarament l'he millorat, però menys del que hauria pogut. És a dir, jo justament avui ho parlàvem amb el meu company de pis. Fins fa un mes jo vivia sol amb el meu pis, en el meu pis a l'oest de Londres, i a la feina, com que treballo al servei en castellà de la BBC, tots els meus companys són o de l'estat espanyol o d'Amèrica Llatina. Per tant, la nostra llengua diària, vehicular i de feina és el castellà. I en anglès hi parlava molt poc. Vull dir, per demanar el cafè i una mica amb altra gent d'altres equips de la BBC, clarament, no? Però no era una llengua... No era la llengua amb la que jo em comunicava dia a dia. És a dir, hi havia el castellà i el català i l'anglès, doncs depèn del dia. Ara és diferent, perquè des de fa un mes visc amb algú i la nostra llengua franca, perquè tampoc és la seva primera llengua, la nostra llengua franca és l'anglès, i crec que també es nota, no?, amb la fluïdesa. Però sí que és veritat que encara que no sigui la llengua que fa servir més en el dia a dia, d'alguna manera, per osmosi, acabes incorporant coses, ja sigui perquè escoltes la ràdio, la tele, la gent que parla pel carrer, amb el taxista, no acabes parlant-hi, sí que acabes millorant, i sí, el meu anglès és millor, sobretot, crec, la comprensió, perquè és allò que dius, tu saps anglès, però arribes aquí i no entens el que diu la gent. I clar, és que l'accent a Londres, no és... Jo, per exemple, sempre el meu accent, diguem-ne, no preferit, però el que he pres és més tipus americà de Hollywood, no? Per veure pel·lícules, sèries i tot això.
I llavors Clar. el britànic em costa i no sé, a Londres parlen el Cockney, no? O com es diu? Sí, sí, el Cockney. El que passa és que a Londres hi trobes de tot. És a Ah, dir, un melting pot, que li diuen en anglès, no sé una com li hauríem de dir en barreja, català. no sé com Una dir-ho. barreja de gent de tot el Regne Unit, de tota Europa i de tot el món. Aleshores, aquí trobes tots els accents que et puguis imaginar en anglès. I aprens d'alguna manera, primer, el que deia abans, a entendre'ls, no? Perquè Sí, tu t'esperes que arribes aquí i tothom parla com a Friends i no ningú parla com a Friends. I també aprens a pronunciar d'una forma més aproximada a la manera com pronuncien ells. clar, Primer, per millorar el teu anglès, però sobretot per fer-te entendre millor, no? Perquè clar. això també et passa, quan arribes aquí sense haver-hi viscut, primer et costa entendre la gent i sobretot et costa molt fer-te entendre, no? Perquè la teva pronúncia no és exactament aquestes vocals, aquesta història, aquesta lletra que tu pronuncies i ells, encara que l'escriguin, no la pronuncien i tu no ho saps. Clar, Totes aquestes coses sí que les millores, clar, amb el dia a dia. sí, sí. Sí, sí, és normal, clar. A mi m'ha passat també perquè jo a Alemanya he anat canviant, diguem-ne, de regió, de ciutat i sí que és veritat que en Alemanya hi ha un estàndard, però cada regió té petites diferències i em va passar, va haver-hi una anècdota divertida. Una vegada estàvem uns amics a Hamburg i n'hi havia un que sempre al final de cada frase deia g. I jo pensava, aquest noi té un tic, saps? I llavors, quan vaig anar més cap al sud, vaig veure que tothom deia això al final de la frase, en comptes de dir oi, deia g. I jo pensava, Hòstia. pobre, té un tic. I resulta que no, que era una cosa lingüística. Vull dir que aquestes coses passen. Sí, sí. Sí, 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 sí. Molt bé. Doncs res, Enric, ens ha encantat tenir-te aquí amb nosaltres. Moltíssimes gràcies i deixaré a sota l'enllaç del teu canal de YouTube. Em sembla que també tens un canal de Twitch, no? Sí, intento ser a tot arreu. Ah, Vull dir, d'acord. probablement si em busquen a qualsevol plataforma és molt probable que m'hi trobin. Pot ser que en alguns llocs hi faci més temps que no penjo coses i en altres menys, D'acord. però, Si de però cas sí, ja deixo tots intento... els... Tu em dones els enllaços i ja els deixaré sota a la descripció. Val, I llavors hi haurà per triar i remenar. I qui vulgui que vagi al YouTube, qui vulgui que vagi al Twitch. Sí, molt bé. molt bé. Doncs No, moltíssimes gràcies a tu, gràcies. Laura, gràcies a tu per escriure'm i per contactar-me i per proposar-me aquesta xerrada i ja seguirem fent coses. I tant, i tant. Molt bé, doncs. Fins aviat, Enric, que vagi bé. Adéu, que vagi bé. Adéu. Adeu.